El flamenc és passió, és art, és tradició. Quan sents una guitarra, un lament, és una cosa que et mou al racó més profund del cor. Aquest 17 i 18 de juliol tenim una cita al pati del districte de Nou Barris, una trobada amb el millor del flamenc, un espai que reivindica el rol de la dona a la cultura flamenca i obre les portes a un flamenc més universal. No et perdis cap de les actuacions. Dissabte 17 de juliol a les 8:30, Flamenco Queer, i a les 10:30, Alba Carmona. El diumenge 18 de juliol a les 9:30, La Prenda Roja. Aquest és un esdeveniment amb aforament limitat. Reserva la teva plaça en www.donacanco.com/rolesflamenc.